benvinguts a un nou videotutorial. Per modificar un esdeveniment, només hem de fer doble clic a sobre d'ell. A la part superior dreta tenim més accions. Aquí veurem com duplicar un esdeveniment. També podem observar les opcions Imprimeix, Suprimeix, Publica l'esdeveniment i Canvia el propietari. Duplica l'esdeveniment ens crea el mateix esdeveniment i ens permet canviar de dia i hora per d'aquesta manera estalviar-nos feina. Aquí el veiem creat en el dia seleccionat. Ara entrarem a dins i activarem l'esdeveniment tot el dia. Treu l'opció horària i el que farà és crear l'esdeveniment a la part superior del calendari. Molt útil per recordatoris d'un aniversari, per quan fem un viatge, que podem marcar un període de diferents dies en els quals estarem fora. A continuació, veurem com el podem repetir d'una manera molt més automatitzada. Al costat de tot el dia es desplega un menú i veiem diverses opcions. Podem fer que es repeteixi cada dia de la setmana on l'hem creat, cada mateix dia del mes que l'hem creat, de manera personalitzada, que és justament la que veiem ara. Ens permet seleccionar els dies de la setmana concrets que vulguem. Podem fer que duri per sempre, que acabi un dia concret o que després d'unes repeticions concretes acabi, que es repeteixi després d'unes repeticions concretes, com ara que farem 5 vegades. Aquí podem observar que s'han creat 5 esdeveniments els dies de la setmana que hem seleccionat. Ara crearem un esdeveniment i el farem repetir cada dia. Quan seleccionem una de les formes predeterminades, aquests esdeveniments no tenen data de finalització. Per poder seleccionar una data de finalització, ho hem de fer amb l'opció Personalitza. Aquí veiem com es repeteix diàriament. Ara el modificarem i seleccionarem l'opció del dia de setmana. Ens dona un avís de si volem modificar aquest esdeveniment i els següents o tots els esdeveniments. Aquí podem veure com es repeteix. Ara el tornarem a modificar i el que farem és seleccionar els dies de la setmana. Es repetirà tots els dies de la setmana laboral. Ens torna a fer l'avís. D'acord? I aquí veiem, de dilluns a divendres, com tenim la repetició. Esperem que us hagi agradat. Fins aviat!